Tracturada històrica a la Vall del Tenes per reclamar mesures que frenin la sobrepoblació, però sobretot els danys que el porc senglar provoca als conreus. Una cinquantena de vehicles participen en una marxa lenta i reivindicativa entre Lliçà de Vall i Bigues i Riells del Fai. Els pagesos asseguren que es troben al límit de la supervivència. Hola i benvinguts al 7 Informa. Avui també els explicarem que acaba la reforestació del bosquet de l'Escola Ronçana. L'alumnat de 5è de primària ajuda a plantar 15 arbres en el projecte per salvar l'espai. Jaume Arnella celebra 80 anys amb un concert antològic al Tradicionarius. Abans de l'actuació es presenta la biografia del romancer santaolalenc. Es constitueix el segon club de vehicles clàssics. El motorclàssic Club Ronçana s'afegeix al Retrocar Club Ronçana. I a la informació esportiva, bona nit a Lídia, derrota del cadet masculí de l'Associació Bàsquet Ronçana. Exacte, Xavi. Els de Juan Ibáñez van perdre per 34-62 contra l'Arenys Bàsquet. Els verd i negres no van poder fer res per trencar la ratxa d'imbatibilitat dels líders de la segona fase de la Lliga, una derrota que els condemna els santaolaliencs a la part baixa de la taula. El sector de l'agricultura es troba al límit de la supervivència. Aquesta va ser una de les frases més sonades a la tracturada que ahir va recórrer els 4 municipis de la Vall del Tenes per protestar contra els danys que estan causant els porcs senglars als camps de conreu. Els pagesos demanen solucions a l'administració per tal de fer front i gestionar la sobrepoblació d'aquesta fauna salvatge sense depredadors. Una manifestació històrica que va comptar amb el suport del sindicat Unió de Pagesos. Tracturada reivindicativa històrica del sector primari de la Vall del Tenes per reclamar mesures immediates per frenar d'una vegada la sobrepoblació del senglar i els danys que aquesta fauna salvatge provoca als conreus. Dues situacions que estan posant la pagesia contra les cordes. Prop de 50 tractors dels 4 pobles de la Mancomunitat, però també d'altres punts del Vallès, van participar ahir al matí a la mobilització que tenia el suport del sindicat Unió de Pagesos. El sector primari diu que la situació és crítica, al límit de la supervivència, i demana a l'administració solucions per a un problema real. Que no només s'omplin la boca, sinó que facin accions reals que ens ajudin a controlar tot el tema cinegètic, senglars, tudons i tots els problemes que venen ara també amb els cabirols, però també a la població que entengui que si hi ha batudes i hi ha accions per reduir aquestes poblacions no posin tantes dificultats com en alguns casos passen, perquè ens hi juguem l'alimentació de la nostra població i la seguretat alimentària del territori. Si ara l'agricultura ja té prou problemes, afegim-n'hi d'altres encara per acabar, diguem-ne, fer una volta de cargol i acabar amb la pagesia, que acabar amb la pagesia, el problema de la pagesia no solament dels pagesos, sinó és un problema social. Que aquí no hi pugui haver una pagesia que proporcioni productes d'alimentació per a la societat és un problema, perquè la sobirania alimentària és necessària per poder gaudir d'aliments de qualitat i de proximitat. Nosaltres l'agricultura, doncs, actualment és el principal problema, junt amb la sequera, que tenim tots els pagesos de la Vall del Tenes. I el que demanem és que hi hagi alguna solució de gestió en què nosaltres hi puguem participar activament per reduir la població de senglar a uns límits que no ens facin mal. Més d'un 30% dels accidents de trànsit hi ha implicat animals salvatges. Per tant, en una zona tan urbanitzada com és aquest territori, doncs això és molt més important, perquè no solament se juguen els pagesos, doncs, la seva modus vivendis, sinó el conjunt de la ciutadania s'hi juguen la seva seguretat física amb un possible accident que veiem que cada dia creix més i no van a menys. Els tractors es van concentrar al matí a Lliçà de Vall i van sortir en marxa lenta i festiva cap a 11:15 per la carretera que travessa tota la Mancomunitat. La tracturada va durar unes 2 hores enmig d'un ambient festiu i es va dissoldre la rotonda de Riells del Fai. La mobilització s'havia gestat via mòbil i després d'algunes trobades entre els mateixos pagesos de la Vall del Tenes, que estan tips dels danys que provoca el porc senglar. Abans de començar la marxa, un dels impulsors de la convocatòria, el santaolalenc Josep Margenat,
va llegir un manifest on va demanar la declaració i l'aplicació efectiva de l'emergència cinegètica per part de la Generalitat i alhora facilitar les autoritzacions excepcionals de caça per danys als camps. Entre altres mesures, el text també reclamava un sistema rigorós de peritatge i àgil per garantir les indemnitzacions dels danys a les explotacions agràries i disposar d'una nova llei de gestió de la fauna cinegètica. La sobrepoblació de senglars és un fet que fa anys que existeix. L'administració és conscient dels mal de cap que causa en el sector primari i ahir va donar suport a la tracturada contra el senglar. La Generalitat preveu posar en marxa d'aquí poc una anàlisi per saber com afrontar i solucionar aquesta situació generada pel port senglar a la Vall del Tenes. Des de fa 2 anys, una quinzena de municipis del Vallès Oriental, un d'ells Santa Eulàlia, intenten gestionar la presència del port senglar als entorns urbans. Tot plegat fruit d'un conveni de col·laboració en el que també participa la Generalitat per reduir la proliferació imparable i els problemes que provoca aquesta plaga. Tant la Mancomunitat de la Vall del Tenes com la Generalitat, presents ahir a l'inici de la tracturada, reconeixen la dificultat i la preocupació dels pagesos. Ja fa molt temps que des del Pla Agrari que tenim a la Mancomunitat estem treballant damunt d'aquest tema, intentant intensificar les mesures per pal·liar el tema del senglar. També tenim els 4 pobles, un conveni amb 16 pobles més del Vallès Oriental, també on els tècnics es reuneixen per intentar buscar solucions i mesures noves i més intenses sobre aquest tema. D'aquí a poc temps, segons ha explicat la Generalitat, hi haurà una diagnosi per saber cap a on s'ha d'encaminar la lluita contra el port senglar a la Vall del Tenes. Amb tot, ja hi ha les primeres dades sobre densitats. No és el mateix la part nord del nord de la Vall del Tenes, del nord-oest, que tindria unes densitats properes als 8 senglars per quilòmetre quadrat, que no pas la part, diguem-ne, més oriental, que tindria pràcticament la meitat. Tampoc és el mateix als municipis centrals, que tots són zones de seguretat. Penseu que estem actuant de manera intensiva també en aquest territori. Amb dades del 2022 s'han capturat més de 700 exemplars a les àrees privades de caça i més de 400 a través d'autoritzacions excepcionals en aquells llocs com les zones de seguretat on no és possible caçar. Per tant, hi ha pressió cinegètica. Ara el que cal és buscar solucions compartides, complementàries també a la caça. El cap de serveis territorials del Departament d'Acció Climàtica, Josep Pena, també va posar damunt la taula el pla de xoc per reduir els danys a la fauna cinegètica, amb atenció especial a la superpoblació del senglar. El pla de gairebé 11 milions d'euros es va aprovar el 2022. Ja ha passat un any i en falten 2. Un dels pagesos que no va faltar a la tracturada va ser el santaulalienc Josep Soler. Soler té un extens cultiu d'avellaners i reconeix que ja no sap què fer per evitar que aquests animals li esgarrin les collites. Una situació que no ve d'ara, sinó de fa 10 anys enrere, i Soler comença a estar-ne tip. El santaulalienc ja acumula una llarga despesa econòmica per intentar pal·liar els efectes negatius dels senglars. Aquests avellaners estan començant a florir i encara no haurien de patir l'acció del senglar. Amb tot, fa més d'una dècada que aquest i altres camps que Josep Soler mena generen pèrdues quan arriba l'hora de collir a finals d'estiu i principis de tardor. Soler comença a desesperar-se. Calcula que en els darrers 10 estius els ports senglars han arruïnat entre 4.000 i 5.000 quilos anuals d'avellanes. Que a partir del 2011 és l'últim any que vam collir totes les avellanes que teníem a terra. A partir d'aquest any ja ha sigut cada any més, i hem acabat que pràcticament, si això continua, potser ens haurem de plantejar i inclús en deixar estar aquest cultiu. Les ganes, assegura Soler, no són aquestes, però no sap què fer amb les destrosses que provoca el senglar. Somia, diu, en fer-lo desaparèixer. És un animal, lamenta, que ha arribat de forma sobrevinguda i que fa massa temps que la pagesia el pateix. L'administració, què ha fet? Passar de tot, més aviat posar pals a les rodes i traves per tot arreu i ajudar-nos a poc. Els que sí que ens han ajudat, i ara últimament encara més que mai, han sigut els caçadors. Els danys del senglar als camps d'avellaners i les pèrdues econòmiques han fet que enguany Josep Soler hagi apostat per cultius alternatius. Com que ja no traiem pràcticament res econòmicament de les avellanes, aquest any hem dit, bueno, va, provem de tornar a fer patates que ja havien fetes, a veure si així podem, no sé, podem intentar arribar a algun lloc.
però com veuen, Soler s'ha hagut de gastar més de 600 euros en la instal·lació de filat elèctric al voltant del camp per evitar danys al senglar aquest conreu incipient, perquè si hi entra, les destrosses estan assegurades. El mes de març ha estat l'últim de la temporada de caça del porc senglar. Enguany, la colla de Santa Eulàlia i Caldes de Montbui, entre caçats i capturats en gàbies, han aturat la xifra en 176 exemplars. La preocupació del sector agrícola també s'estén a la dels caçadors, que des de fa uns anys ja no escullen el lloc on sortia a caçar, sinó allà on es sol·licita la seva tasca. Rècord de porcs senglars morts al poble en una temporada natural de caça. Entre mig setembre i mig març, la colla de Santa Eulàlia i la Caldes de Montbui han abatut 85 exemplars amb batudes al terme municipal, els que s'hi afegeixen 30 més caçats amb permisos especials o capturats en les gàbies que va adquirir l'Ajuntament. En total, 115 animals en un any. Amb els que s'han caçat a Caldes, la xifra s'eleva fins als 176. És molt, és molt. Tu pensa que nosaltres cacem un dia a la setmana, és a dir, cacem uns 25 dissabtes l'any, perquè al final cacem el cap de setmana, que és quan tenim disponibilitat. Això no és un, no ho fem per hobby, no ho fem com a obligació, tot i que s'està convertint en una obligació. I sí, tu penses que cada setmana tenim una mitjana de 8-10 porcs cada dissabte. És exagerat. És exagerat de si parlem de 15 anys enrere, que matàvem 30 porcs l'any, el que s'estava matant ara. L'11 de març, en la darrera batuda d'una temporada atípica que va començar amb retard per una vaga dels caçadors a tot Catalunya, la colla del senglar de Santa Eulàlia i Caldes en va abatre 10 a la zona de l'Areny. Com passa amb el sector primari, els caçadors no veuen la llum al final del túnel. És un animal que s'adapta a tot. És a dir, no hi ha menjar, sobreviu. No hi ha aigua, segueix criant. És a dir, s'adapta a tot, a tot tipus d'alimentació, a tot el tipus de clima, i no té depredador. D'un temps ençà, els caçadors no surten al bosc com volen, sinó on els hi demanen. L'última imatge de danys als porcs senglars es va recollir dijous en aquest camp, prop del molí d'en Vendrell. Gairebé cada nit els porcs hi van a furgar. Segons la colla del senglar, davant d'aquesta situació, el pagès que mena el camp ha desistit de plantar-hi res. Més enllà dels danys en conreus i jardins, el porc senglar també és el culpable d'accidents de trànsit a la xarxa viària. La Societat de Caçadors ha revelat que només en la passada temporada, com dèiem, de mig setembre a mig març, s'ha produït una mitjana de 2 accidents mensuals per xocs amb aquests animals a Santa Eulàlia. Abans era un problema molt per conreus i ara és un problema ja per infraestructura. És a dir, nosaltres des de la temporada de caces del setembre fins ara al febrer hem comptabilitzat uns 10-12 accidents de trànsit només al terme municipal per causa del senglar. És a dir, són urbanitzacions, carreteres molt entre zones boscoses, l'animal crea d'un lloc a l'altre i crea accidents. Ja es coneix el resultat de les preinscripcions d'educació infantil i de primària i secundària obligatòria per al curs vinent. Els 3 centres de Santa Eulàlia n'han registrat 191, la majoria, com és habitual, per a infantil 3 i primer d'ESO. Tot indica que l'escola Ronçana conservarà un grup de l'antiga P3 amb les 19 sol·licituds que han arribat al centre per a començar l'escolarització i que a la Sagrera també es podran mantenir les 2 línies d'infantil 3 gràcies a 44 preinscripcions. A l'Institut La Vall d'Altenes s'obren interrogants. Per a les 90 places de primer d'ESO que s'oferien, hi ha hagut 123 sol·licituds. El bosquet de l'escola Ronçana torna a tenir vida. A principis de setmana es va posar punt final al procés de replantació de l'arbrat d'aquest espai tan emblemàtic pel centre educatiu. L'alumnat de 5è de primària ha participat activament en totes les fases del projecte, des de la selecció dels arbres fins a la plantació, un fet que els fa sentir més seu el ja repoblat bosquet de l'escola Ronçana. Pins Talats i Zona Repoblada, l'empresa Aprens Serveis Ambientals, va plantar la setmana passada les 8 alzines i els 7 pins pinyoners que substitueixen els 26 arbres malalts del bosquet de l'escola Ronçana, que es van haver de tallar perquè s'estaven morint. Acaba així el projecte per intentar salvar aquest espai tan emblemàtic. Dimarts, la reforestació va tornar a comptar amb l'alumnat de 5è de primària, que ha col·laborat en tot el procés, fins i tot en la tria de l'arbrat. Ells també van ajudar a acabar de plantar alguns exemplars. Hem fet la plantada d'arbres amb les pales, hem anat agafant terra
i fent un cercle al redor de l'arbre, perquè així pugui fer les arrels millor. He mirat a veure, com estava el bosquet, perquè, com vam dir l'altre dia, hi havia un fong que els van infectar, i hem començat la plantada d'arbres perquè es puguin recuperar aquells arbres que s'han perdut. I a mi m'ha agradat molt aquest projecte perquè poder tornar a veure el bosquet amb molts arbres m'agrada molt. Els nens i nenes d'educació infantil també van venir a veure aquesta repoblació. L'Ajuntament ha escollit per a la repoblació arbres d'entitat amb un diàmetre de tronc d'entre 16 i 18 centímetres. Per què? Perquè quan acabem de plantar un arbre, els dos primers anys, es diu que es fa doncs, la implantació d'aquest arbre. Què vol dir? Les arrels comencen a desenvolupar-se, l'arbre es comença a fer seu al lloc. Val? I és a partir de que ja està aclimatat, adaptat, que comença a créixer. Per tant, si plantem arbres d'aquest diàmetre, ens assegurem que són 2 anys de més o menys estabilitat i a partir de llavors ja comencem el procés de creixement. Al bosquet també s'hi han plantat 2 exemplars una mica més grans, 2 alzines, que segons pronostiquen els experts, necessitaran més temps per a aquesta primera adaptació. Per tant, començaran a créixer més tard, el que significa que si fa no fa, d'aquí a 2 anys, tindran la mateixa mida que la resta de la repoblació. Les 15 alzines i pins pilloners que s'han plantat en aquest espai necessiten aigua i tenen reg de supervivència, que està autoritzat pel decret de sequera de la Generalitat. El reg de supervivència només es permet per mantenir viu l'arbrat a través de sistemes gota a gota, galledes o regadures, i amb la mínima quantitat d'aigua, només l'indispensable. Segurament es faran cada 10-15 dies, intentarem, també depèn de molt de la climatologia, de la calor, de l'evapotranspiració, i anirem a buscar aigua segurament regenerada, a Aigües de Sabadell, que és la depuradora que ens queda més a prop, doncs això, quan haguem de fer aquests recs, perquè està totalment prohibit regar amb aigua de xarxa. Abans de continuació, ha de continuar una informació de servei. Entre dimarts i divendres, l'Ajuntament farà una nova actuació per limitar la colònia de coloms de l'edifici Ronsana, al costat de la sala, el que podria afectar la circulació de vehicles i vianants a la zona. Ara sí, tirem endavant. L'Institut La Vall d'Altena, sota l'incombustible i sempre sorprenent assignatura de visuals i plàstica, també va dur a terme una pràctica per fomentar el benestar mediambiental. A partir d'aquesta setmana, a l'entrada del centre, s'hi podran veure una 20ena de terraris sostenibles elaborats pels alumnes de quart d'ESO, un taller que va anar a càrrec de l'empresa Terraneo. Terraris sostenibles i pràcticament autosuficients a l'entrada de l'Institut. Una 20ena d'alumnes de l'optativa de visuals i plàstica de quart d'ESO van dissenyar-los la setmana passada en una activitat d'un matí. Es tracta d'ecosistemes tropicals dins d'una gerra de vidre reciclada, amb bonsais, líquens, terra o pedres. L'empresa barcelonina Terraneo va impartir un taller que va més enllà del simple disseny. Lo que quiero transmitir con esto es, primero eso, la posibilidad de observar la naturaleza directamente desde casa, perderle el miedo al cuidado de las plantas, que es algo que mucha gente, sobre todo a esta edad, como adolescente, yo también solía tener, y la importancia de, bueno, cómo con un ecosistema así, que consume menos de 100 mililitros, menos de 200 mililitros de agua al año, podemos tener todas estas plantas vivas, solamente con la acción de la luz natural. La idea, el projecte inicial, era doncs, que estiguessin en contacte amb la natura, doncs, que sigui, per exemple, doncs, una cosa doncs, a tastar, tocar, el que seria doncs, la vegetació, l'entorn una mica, està més a prop, no només dissenyar o simplement la funcionalitat o decoració estètica, sinó tocar una cosa, per exemple, que estem doncs, a vegades molt a prop o molt llunyans, que seria doncs, la natura. Aquests terraris són d'interior i necessiten unes 3 setmanes d'adaptació. Recreen un biòtop, amb el seu propi cicle d'aigua, amb recs de baixa intensitat, només 1 o 2 vegades l'any. La llum ha de ser natural, sense l'impacte directe del sol. L'Ajuntament ha col·laborat amb tot el material que van necessitar els alumnes per elaborar uns petits jardins orgànics i amb missatge mediambiental. La 5ª xocolatada solitària de l'Escola Ronsana va recaptar gairebé 2.100 euros, el que significa un nou rècord.
Divendres, sortint de classe i abans de marxar cap a casa, el centre docent va tornar a proposar a la comunitat educativa i enguany a tot el municipi a participar en aquesta activitat. Van servir 43 litres de xocolata desfeta que recollia fons per la lluita contra el càncer infantil. L'alumnat de l'escola Ronçana va fer manualitats que també van contribuir a la recaptació, com també aquestes polseres. Les donacions es destinaran a l'Hospital Sant Joan de Déu. Rosa Ribas va visitar dimecres la fàbrica en el marc de la segona edició del cicle de conferències Quadres que amaguen secrets. La professora Santa Eulalienca va compartir amb el centenar d'assistents tot allò que amaga el carro de fenc, un dels panells més populars del Bosco. Ribas també va aprofitar la visita per desgranar els secrets d'altres obres. El carro de fenc és el panell central d'una de les obres més famoses de Bosco. Aquest artista flamenc del Renaixement va pintar-lo a principis del segle XVI i actualment es troba al Museu del Prado. Es tracta d'una al·legoria moralitzant, un oli sobre fusta, en què una sèrie d'éssers monstruosos arrosseguen un gran carro cap a l'infern mentre tota mena de personatges n'hi apareixen més de 100 i intenten agafar la palla que simbolitza els béns materials. Aquest va ser un dels quadres que la professora de la Facultat Antoni Gaudí, Rosa Ribas, va proposar dimecres en la segona edició de les conferències Quadres que amaguen secrets. L'art és una cosa que crida l'atenció i que a més vas estirant un fil i un altre i un altre i una cosa et porta a l'altra i enganxa. Enganxa i només cal doncs començar per disfrutar-ho, per gaudir-ho i que penso que és un tema que val molt la pena. Gairebé 100 persones, pràcticament tot l'aforament de l'espai polivalent de la fàbrica, van descobrir de la mà de Rosa Ribas els secrets d'aquest carro de fenc. Però n'hi van haver més. Ribas va detallar aquest mosaic dedicat a l'emperadriu bizantina Teodora, esposa de Justinià I, que es troba a l'església de Sant Vital, de Ràbana, i altres obres conegudes com la vicaria de Maria Fortuny o la duquessa d'Alba de Goya. Aquest diumenge és Rams i hi haurà benedicció a la plaça de l'Església a les 11 del matí. I a la tarda, una part del grup escènic del casal parroquial recuperarà la representació d'alguna de les escenes del muntatge Crist Misteri, una alternativa a la Passió de Crist que ja s'havia representat al casal abans de la pandèmia. El text és de Josep Ordeix. L'acte també servirà per tancar l'homenatge a Jaume Galobart en el primer aniversari de la seva mort. Jaume Arnella complirà 80 anys el proper 5 de maig. El romancer va celebrar el seu aniversari avançat dijous amb un concert antològic al Festival Tradicionarius. Envoltat de bons amics, van repassar la trajectòria i les mil i una aventures d'Arnella en el món de la música. El romancer és un dels referents del folk a Catalunya, tot un model intergeneracional amb el seu esperit rebel i engrescador que el periodista Ferran Riera ha volgut plasmar en la biografia de Jaume Arnella. El nostre company Fèlix de Blas va assistir-hi. Jaume Arnella ha pujat un any més a l'escenari del Tradicionarius, el festival que ell mateix va ajudar a fundar. Ho va fer al gener i dijous hi va tornar amb més emotivitat que en altres ocasions. Arnella es va envoltar de desenes d'amics en un concert molt especial, els dels 80 anys que celebrarà el 5 de maig. Al principi, ball d'homenatge dedicat al romancer establert a Santa Eulàlia, seguit d'una actuació que va recordar el desaparegut Joan Soler i Amigó, un especialista en cultura popular que tan bon tàndem van realitzar amb Jaume Arnella. Després, uns moments íntims en ocasions, descarats en altres, amb cançons d'un repertori amplíssim que no es van perdre els inseparables Ferran Martínez, Toni Uro i Rafael Sala. En el concert dels 80 anys d'Arnella, el seu estimadíssim Cap de Gràcia, amb pastís inclòs, no hi va faltar ningú. És que em sembla que tinc el telèfon de tots. És fantàstic. I gent de, mira, de l'Espluga de Francolí han vingut ara, uns pastissers, i m'ha portat 80 bombons. Diu, oh, bueno, és impossible això de pair. No els 80 bombons, sinó l'emoció que genera tot això. Ella volia una rosa, i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper.
Poc abans de l'inici del concert, el periodista Ferran Riera va presentar la biografia Jaume Arnella, artesà de cançons, que ha dedicat al romancer. Per Riera, Arnella és un músic indispensable que ha marcat la cultura popular catalana dels darrers 50 anys, de forma constant i des de diversos fronts. Tant des de grups de ball, com actuant de forma solista, com contribuint a la creació de festivals com el Tradicionarius, o inclús contribuint a la creació del grup de folk, bueno, en fi, crec que és la persona que identifica més l'evolució de la música d'arrel a Catalunya en els últims 60 anys. El concert del 80è aniversari de Jaume Arnella no es va acabar sobre l'escenari. En acabat, la música es va traslladar al bar del Tradicionarius, on generacions més joves també van treure els seus instruments per recordar cançons que Arnella ha fet tan conegudes, com aquestes Rondes del Vi. Visca en Jaume, visca la cultura popular, però amb majúscules, de debò. Més música. A prop de 300 persones, segons l'organització, van omplir divendres la sala Nau B1 de Granollers en el concert de presentació del darrer disc, De cara a la paret. El conjunt Santa Eulaliang va tocar durant 2 hores i mitja les cançons d'Històries d'Alcanar, però també temes dels anteriors 5 discos, tot plegat amb un públic entregat des del primer moment. I de Granollers tornem fins a Santa Eulàlia. El 12è cicle de música clàssica eulaliana va arribar a la seva fi divendres al vespre amb el concert i presentació del nou disc de Gustavo Tem. El professor de l'Escola de Música de la Vall del Tenes ha encetat la seva faceta de compositor amb l'àlbum El Sol d'Hivern. És el seu quart treball discogràfic i el primer amb peces pròpies i també de la seva filla, Clara Tem, un repertori que va omplir la sala Pau Casals a Besà. Música de cambra càlida, sentida, composada, com diu el títol, El sol d'hivern, mentre el seu autor, el professor de l'Escola de Música de Vall del Tenes, Gustavo Tem, estava al porxo de casa seva amb la seva guitarra i les notes van començar a sorgir. L'Eulaliana 2023 va baixar el taló amb la presentació del primer disc de Tem, amb partitures exclusivament seves. Són 9 temes els que s'afegeix un de la seva filla Clara. Divendres, Gustavo Tem estava molt content d'haver pogut compartir tota aquesta música que he anat composant igual fa 2-3 anys, no? Composant fins que acabes tenint el projecte. Llavors presentar-ho, perquè clar, quan graves les peces pensant en el disc, no pensant tant en que ho presentes tot seguit, no? I era la primera vegada que ho presentava d'aquesta manera i he vist que ha arribat bé, no? Que la gent ha pogut entrar, ha entès de què anaven les composicions, les he pogut presentar una mica i d'aquesta manera crec que hem pogut entendre què hi havia, no? en la música i disfrutar-la. La presentació del Sol d'Hivern va portar a l'escenari diverses formacions, acompanyades en tot moment de la guitarra de Tem. El contrabaix del seu germà Dic, les flautes travesseres de la seva filla i d'Emir Jampals, la viola de Sabina Ayats i la guitarra d'Izan Rubio. Tot plegat en la quarta i última actuació del 12è cicle de música clàssica de Santa Eulàlia, que ha reunit en cada concert entre 60 i 80 espectadors. La gent repeteix, per tant vol dir que el concert li agrada, el format el cuidem molt, fem un programa demà doncs, molt treballat, els concerts també, es parla amb les dues escoles que tenim, tant l'Escola de Música de l'Vall del Tenes com de Capo, i es fa una mica de tria de concerts i crec que ho hem aconseguit, no? Que el format funciona. Divendres, els taloners de l'actuació van ser les guitarres d'Erin Almiró, Núria Rodríguez, Elisa del Tour, Katia Queraltó, Àlex Alcaraz i Tomàs Almansa, tots estudiants de l'Escola de Música de la Vall del Tenes, 3 dels quals alumnes de Gustavo Tem. El segon i també últim concert de l'Eulaliana Kids va plegar una 40ena d'espectadors, nens i nenes. La companyia Cap Gira va dur a la sala Pau Casals l'espectacle Rebobina, un muntatge que transporta el públic a través de la història de les notes. 3 treballadors de la brigada municipal es troben en un clarinet, un violoncel i un violí i a través de robes diferents viatgen per diverses èpoques, el que porta a tocar grans temes musicals de tots els temps, des del pop al rock, des del jazz a la clàssica o des del barroc al món dels trobadors.
I abans dels esports, els parlem de motor. Si fins ara hi havia una sola entitat de clàssics a Santa Eulàlia, el Retrocar Club Ronçana, a partir d'aquest cap de setmana ja n'hi ha dos. Es coneix com a Motor Clàssic Club Ronçana i es va presentar en societat dissabte a la sala polivalent de la fàbrica. El seu impulsor, Francesc Torrillo, defensa que aquesta nova entitat neix des de l'experiència i és 100% dels socis. Santa Eulàlia té un segon club de vehicles clàssics. Des de dissabte, el poble compta amb el Motor Clàssic Club Ronçana, que s'afegeix al Retrocar Club Ronçana. El seu impulsor és Francesc Torrillo, que formava part del Retrocar i que ara ha decidit emprendre aquesta nova aventura en solitari. La fàbrica va acollir l'assemblea constitutiva de la nova entitat, que s'ha bastit en els darrers 4 mesos i que ja té els primers socis. Jo suposo que inicialment començarem a unes 40-50 persones ja des del primer dia. Però és una bona notícia, perquè la gent que tinc en algun de casa són quasi 100 persones i totes estan col·laborant i cada dia van inscrivint gent nova que s'avantaran que hem fet aquest nou club i la gent és interessada en el projecte tal com l'hem proposat. El vicepresident del nou motor clàssic del Club Ronçana és Paco Vaca i la secretària Dolores Bretones. En els pròxims dies s'ha d'acabar de completar la junta, que tindrà com a objectiu principal la promoció del vehicle clàssic i històric, ja sigui en format de xerrades mensuals, sortides o trobades. L'entitat neix, segons els seus impulsors, de l'experiència i pertany als socis. I als esports, després d'unes petites vacances, torna la Lídia. Bona nit, Lídia. I ho fem avui obrint els esports parlant de bàsquet. Exacte, Xavi. El cadet de l'associació Bàsquet Ronçana no va poder sumar la victòria davant la visita del líder, l'Arenys Bàsquet. Els de Juan Ibáñez van perdre per 34-62 en un partit on el conjunt va dominar de principi a fi sense cap embut. En el segon i tercer quart, l'Arenys Bàsquet va aconseguir 2 parcials demolidors en l'atac que van esvair les esperances de la victòria dels verd i negres. Malgrat la derrota, els santaeulaliencs confien en el seu potencial com a equip. El cadet de l'associació Bàsquet Ronçana no va poder regalar una victòria als seus aficionats diumenge al poliesportiu. Els de Juan Ibáñez van caure per 28 punts de diferència contra l'Arenys Bàsquet Blanc, però l'equip valora més l'evolució com a conjunt que els resultats. És un equip que té que anar millorant de forma progressiva. Clar, és això que et deia, els primers partits no van anar ni bé ni malament, després van veure que cadascú tenia les seves desigualtats, no? Però a poc a poc estem aconseguint, amb el nostre entrenador, el Juanichi, que a poc l'equip vagi sobresortint, anem traient els pros i contres, no? I a veure, esperem que la lliga vagi tirant la millor. L'Arenys Bàsquet, líder de la segona fase, no va mostrar cap símptoma de debilitat en tot el partit. Els visitants van anotar-se els 4 períodes amb un parcial a favor, malgrat la insistència dels verd i negres a l'hora de retallar distàncies en el marcador. Els de Juan Ibáñez van signar un bon primer quart, però en els 2 següents l'Areny Bàsquet va reaccionar i va posar la directa en atac per certificar un nou triomf, el 9è de la temporada, que els manté imbatuts. Nil Franco va ser el màxim anotador local amb 13 punts, un distintiu que assoleix per segona vegada aquesta temporada. Hem fet coses que no fèiem abans, com el companyerisme, bueno, tot això de bon rotllo entre l'equip i tot això. I bueno, pues hem igualat més o menys una miqueta el partit i no ens han humillat com l'última vegada. Ara els verd i negres gaudiran de 2 setmanes de descans per preparar el següent partit contra el Cornellà. Masculí de l'entitat. Els de Daniel Fernández van superar el Sant Gervasi per 59-44. Un primer parcial de 17-6 semblava encaminar el partit pels locals, però els visitants no van donar el seu braç a torça i el tercer quart es van col·locar a sota dels 10 punts de diferència. En l'últim període, els verd i negres es van endollar de nou per certificar la 6a victòria del curs, que els situa a un punt de la part alta de la classificació. L'Escola de Dansa Tractents va celebrar la 5a edició del seu concurs coreogràfic dissabte a la fàbrica. Enguany van participar 65 alumnes que van presentar una 50a de peces. Les disciplines que es van veure sobre l'escenari hi anaven des de la dansa urbana fins a l'espanyola, passant també per la contemporània i la clàssica. Com a novetat, el concurs presentava la categoria de joves coreògrafs, on l'alumna integrant de la companyia Humancia, Ámbar Sánchez, va ser la guanyadora. Jay Evans es va endur el premi a millor coreografia grupal.
Prop de 300 persones no es van perdre el concurs intern coreogràfic que l'Escola de Dansa de Tracdance va organitzar a la fàbrica dissabte al matí. Enguany, el centre celebrava la cinquena edició d'aquest projecte, on els joves de l'escola són els encarregats de dissenyar les seves pròpies coreografies. El jurat, format per 6 professors de l'escola i un extern a Tracdance, no va tenir una tasca fàcil a l'hora d'escollir els guanyadors i guanyadores de les 3 categories presents dalt l'escenari: dansa urbana, espanyola i contemporània, que va ser la més escollida en gairebé un 70% d'alumnes que es van decantar per aquesta disciplina. El premi a millor balladora de dansa contemporània va ser per a Lucía Torreblanca. El de dansa espanyola va recaure a les mans d'Iria Mañez, mentre que el de dansa urbana va ser per a Giselle Mateo. L'acte també va guardar un espai per premiar a la millor coreografia de la jornada. La companyia de dansa urbana J. Evans, dirigida per Anjota, va ser la vencedora amb una posada en escena treballada, atrevida i valenta, que va captivar els sentits del jurat. Una peça que també s'ha guanyat ser present en tots els festivals i espectacles on participarà l'Escola de Dansa Tracdance durant el 2023. Finalment, i com a novetat, aquesta cinquena edició del concurs intern estrenava la categoria de joves coreògraf. Àmbar Sánchez va ser la guanyadora després de preparar una coreografia en tocs molt professionals, segons apuntaven els membres del jurat. Els 65 alumnes que van participar van marxar a casa amb un diploma i una medalla que acreditava el reconeixement a la seva tasca i esforç, mentre que els vencedors de cada categoria van gaudir de diferents premis un xic més especialitzats, com per exemple entrades per espectacles de dansa, beques per a l'escola, sessió de fotografies especialitzades en dansa, samarretes o cursos per continuar formant-se professionalment. I abans d'acabar, parlem de Marc Brustenga. El Centre Lalienc ha participat en el segon any consecutiu amb el Tec Segafredo a la Volta a Catalunya en una de les edicions més dures i ràpides dels últims anys. Brustenga va abandonar el dissabte a mitja etapa per problemes de fatiga. Del seu equip, només van finalitzar 3 dels 7 ciclistes que van començar. Amb tot, el Centre Lalienc té una setmana per recuperar-se, ja que dissabte participarà al Gran Premi Miguel Indurain a Navarra. Ja veus, Xavi, acabem amb un calendari d'esports que no s'atura. El calendari de ciclisme. Avui em sembla que pel poble l'he vist entrenant el Marc, també, o sigui que li desitgem sort a la cursa de dissabte. Gràcies, Lídia, ens veiem la setmana que ve. I nosaltres el que fem és donar pas al temps. Comencem l'espai del temps, com sempre, repassant la sortida i la posta de sol. Avui, la primera ja amb aquest horari d'estiu. Avui el sol ha sortit quan faltaven 4 minuts per 3 quarts de 8 del matí i s'ha post quan passaven 10 minuts de les 8 del vespre. Pel que fa a precipitacions, seguim amb la mateixa tònica, seguim amb la mateixa dinàmica de les darreres setmanes i també ens atreviríem a dir gairebé dels darrers mesos amb aquests 0 litres per metre quadrat que tothom tenim moltes ganes que comenci a créixer. La màxima ràfaga del vent es va enregistrar diumenge. Diumenge va ser un dia amb forces ventades, la màxima amb aquests 40 km per hora. Pel que fa a les temperatures que ens ha deixat aquesta darrera setmana, com sempre, temperatures que les podem conèixer gràcies a l'Observatori de Can Burgués. La mínima amb aquests 4,2, enregistrada dimecres 22, que contrasta amb aquests gairebé 27 graus que es van enregistrar divendres, sobretot a la franja del migdia. Ens deixen una mitjana de 13,5, que és una temperatura suau, però és aquella temperatura complicada pel que fa als encostipats amb calors al migdia i fred, sobretot a primeres hores del matí i de la nit. I pel que fa a la previsió meteorològica, què ens diu l'avanç meteorològic per aquests propers dies a Santa Eulàlia? Dimarts, pel que fa al temps, ni rastre de cap ruixat, amb núvols i sol i núvol el dimecres i dijous, bandes de núvols prims, però segurament el sol serà el protagonista. Les temperatures pel que fa a mínimes de 7 graus i amb màximes que aniran enfilant-se per sobre dels 20 graus i, atenció, el cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge,
assoliran un pic màxim i podem veure temperatures pujar, enfilar-se per sobre dels 26 graus. Pluja, com dèiem, possiblement 4 gotes el diumenge, però 4 gotes que no solucionarien el problema de sequera que estem vivint. Amb la previsió meteorològica és moment per saber què passava ara fa 5 anys a Santa Eulàlia. Ho veiem a continuació. Sala Pau Casals plena per a la presentació de les poesies que el polifacètic Josep Margenat ha recollit aquests últims mesos al quadern Entre l'arrel i la paraula. Els actors del Teatre Nacional d'Altenes, Josep Ciurans, Teresa Valls i Montse Palomera, van recitar els textos de Margenat acompanyats de Xavier Noguer al piano. La novetat de la vetllada van ser les creacions utilitzant tècniques diverses que l'artista Marina Alcojor anava fent de cada poesia. Des de platea a primera fila, l'autor Josep Margenat va seguir amb expectació un recital innovador que van combinar veu, música i dibuix. La caiguda de la tarda adorm el dia i m'apressa a enllestir la feina. Sembraré la partitura nua amb les notes de la nostra cançó. Aquests poemes parlen d'amor, parlen de tema rural, de natura, de la feina al camp, de la feina de pagès, i és com una espècie de barreja, no? De barrejar sentiments d'amor que tant es poden interpretar cap a una altra persona, el que és la natura, i en fi, són poemes, diguem-ne, d'amor, rurals, etc. No sé, això el lector ho ha de definir. Aquest és el tercer recull de poesies de Josep Margenat, que fa 40 anys ja es va introduir en aquest gènere amb dos llibres. Entre l'arrel i la paraula serà una de les novetats del proper Sant Jordi. Se'n podran trobar exemplars a Can Ferrer o demanar-los personalment a Margenat. Moment per conèixer els titulars més destacats que ens ha deixat la darrera setmana. Són aquests. Tracturada històrica a la Vall d'Altenes per reclamar mesures que frenin la sobrepoblació, però sobretot els danys que el Port Senglar provoca als conreus. Una cinquantena de vehicles participen en una marxa lenta i reivindicativa entre Lliçà de Vall i Bigues i Riells del Fai. Els pagesos asseguren que es troben al límit de la supervivència. Acaba la reforestació del bosquet de l'escola Ronçana. L'alumnat de 5è de primària ajuda a plantar 15 arbres en el projecte per salvar l'espai. Jaume Arnella celebra 80 anys amb un concert antològic al Tradicionarius. Abans de l'actuació, es presenta la biografia del romancer santaeulalienc. I els esports, derrota del cadet masculí de l'ABR. Els de Juan Ibáñez van perdre per 34-62 contra l'Arenys Bàsquet. Els verdinegres no van poder fer res per trencar la ratxa d'imbatibilitat dels líders de la segona fase de la Lliga. Una derrota que els condemna a la part baixa de la taula. I fins aquí el 7 Informa. Ara els deixem amb una nova entrega del Cuina amb mi. Avui els joves de la cooperativa Apindep i l'equip de Canal 7, encara eufòrics després de rebre el guardó a millor programa de televisió local, els Premis Zapping, elaboraran una recepta de pa de pessic amb torró de xixona. No us ho perdeu. Mare meva, quina gana aquesta hora. Nosaltres tornarem dilluns que ve a la mateixa hora. Fins aleshores, gràcies per la seva atenció i que tinguin una molt bona setmana.